Oriol, Oriol, vigileu. Valentí, una, l'altra plantada. Bé, a la final també, bé. Bueno, bé, bé. Continuen Pau i Edu. Vigileu, Oriol, Oriol, vigileu. No passa res. Continuen Isa i Enric. Plantem, plantem. Continuen Roger i Gerard. Gerard i Roger. Vinga, ara la Carme i jo.
Vinga, bé. No res, dos que no continuen i ara continuen tirant Gavi, no Gavi no, Jordi i Octavi, Jordi i Octavi, Jordi continua, Octavi no, Jordi continua. Ara tira Gavi sol i després tires Gavi tu sol i després passarem a la final final. Doncs bé, han passat 4 a la final. Tira, tira. Que tiraràs amb l'Isaac. Va, passem a la final. El 4, que dues vegades ja han tirat i han plantat. Uri, Valentín, Jordi, Gavi. Comencem. Uri, Jordi, va. Uri, Jordi. I després Valentín, Gavi. Jordi, que toca. Uri, Jordi. Uri! Ui! Bueno, bueno! Vinga, ara Gavi i Valentín, no retireu perquè si no fessin explantada tornaríem a fer el desempat. Gavi i Valentín. Deixem fer una tirada als nens un moment mentre anem a preparar un joc nou. Sergi, li donem bona que ha entrat. Ha rebotat però havia entrat. Va, li donem bona. Jordi i Cesc. No, no ha rebotat res. Uri, Octavi.
bo. Gabi i Àlex. Miquel, Isaac, Miquel, Isaac. Sai Pili. Estem veient que és difícil, eh? Però... bé, però... Edu, Adrià... Edu, Adrià... Vinga, Jordi, Jordi i jo, va, que t'hi... Sí, quasi, quasi. Clar, això va augmentant, eh? Han d'anar augmentant, xics, encara que siguin nens, eh?
casa. Però bé, bé. Molt bé. Organitzeu-se, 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 va. Vosaltres no anar, no?